El Parc de Sant Simplici disposa des de fa uns dies d'un nou espai multijoc infantil. La infraestructura es va estrenar durant el Saló de Primavera, a principis de juny, i substitueix la que hi havia fins ara, força deteriorada pel pas dels anys. El multijoc consta de quatre torres unides per a un pont d'esglaons inclinat en plataforma de seguretat, un pont tibetà en forma de corda, un túnel de fusta, un parell de tobogans, un gronxador i una zona d'escalada. En tot el perímetre d'aquest espai s'hi ha posat sorra per dotar els infants de la màxima seguretat. La infraestructura està dirigida a infants de 2 a 12 anys. El cost d'instal·lació ha estat de 33.500 euros. En les properes setmanes s'adequarà aquesta tirolina, una de les atraccions d'aquest parc, i es renovaran alguns dels elements del mobiliari de la zona. Està previst instal·lar-hi nous bancs i papereres de 3 compartiments per a la separació de residus.